Parlem amb Josep Màrius Climent, així a la 52a edició de la Fira del Llibre de València i presentem el treball esclau durant el franquisme, La Vall d'Albaida 1938-1947, que està presentat i publicat pel el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Josep, benvingut. Moltes gràcies. El treball esclau, però en definitiva estem parlant del sistema penitenciari franquista. Per què utilitzes el terme esclau? Doncs perquè és una de les modalitats, de les vessants de la repressió franquista que més beneficis va donar al règim, ja que van utilitzar els presoners de guerra i a la gent considerada enemiga desafecta per a treballar en multitud d'obres, de serveis i de tota mena de treballs, especialment per a l'exèrcit, ja que eren presoners de guerra i gent en edat militar, d'una forma pràcticament gratuïta i durant períodes que van anar entre 4 mesos i 2 anys. En el cas dels presos, en el cas del que estaven fent del servei militar, que estaven en edat militar en les presons, fins i tot 4 i 5 anys. Perquè se coneix. El cas del Valle de los Caídos, però hi ha molt més. El Valle de los Caídos és un dels llocs on es va utilitzar mà d'obra esclava o forçada. En fi, n'hi ha un cert debat, però és un debat nominalista sense massa fonament, perquè al capdavall era gent que havia de treballar gratis, de forma gratuïta, obligada, i que no podia renunciar a aquesta faena, ja que era un càstig. Era un càstig, era allargar la pena o tal vegada la mort. O tal vegada la mort, sí, sí. Centres el treball a la Vall d'Albaida, sí. I en uns anys molt concrets, 1938, no ha acabat encara la Guerra Civil, i l'any 1947. Centrem-se en aquest espai temporal i en aquest camp d'estudi. Sí, el tema de la Vall d'Albaida és perquè jo sóc d'allí i perquè sóc net d'un represaliat en un batalló de treballadors. Aleshores, el meu interès va començar per intentar saber què havia passat amb el meu avantpassat, és a dir, per què va anar a treballar de vades per a l'exèrcit franquista, com a càstig i de forma obligatòria. I després vaig voler contextualitzar-ho en una comarca que té unes peculiaritats pròpies, ja que és una comarca en general prou caracteritzada políticament com una comarca conservadora, i la veritat és que l'impacte, quan vaig acabar l'estudi, és enorme, no? Perquè pràcticament en tots els pobles, tots els municipis, hi ha gent afectada. En quant a la cronologia, 1938-1947, es deu a que les primeres víctimes d'aquesta modalitat de la repressió que vaig trobar estaven en batallons de treballadors l'any 1938, en plena guerra, treballant en trinxeres o treballant en la rereguarda franquista, després d'haver caigut presoners i passat pels camps de concentració, que era on es formaven els batallons de treballadors. I 1947 és perquè els últims presos polítics que van patir aquesta repressió van estar fins a aquesta data. En realitat, s'haurà pogut dir 1948, no? Per què arriba fins a 1947? Doncs perquè 1948 s'alça l'estat de guerra. És a dir, l'estat de guerra que proclama Franco el 18 de juliol de 1936 s'allarga fins a 1948. Aleshores, la gent que està treballant ahir s'entén que són presoners de guerra. I pràcticament en seguida ve aquesta apertura, els anys 50, l'any 50 i l'entrada dels ambaixadors altra vegada, ja canvia la realitat. No. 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 La veritat és que el treball forçat va continuar amb altres noms i modalitats. Per exemple, colònies penitenciàries militaritzades, per exemple, destacaments penals, dels quals va fer molt d'ús el que es coneix com el Servicio Nacional de Regiones Devastadas,
i després moltes obres públiques que es van fer amb aquesta mà d'obra forçada. No es podia, es pot considerar mà d'obra esclava? Formalment no, realment sí. Per què? Perquè pràcticament no van pagar, no els pagaven pràcticament res, tampoc. I fins quins anys aquesta situació? Doncs l'últim Vall del Baidí que vaig trobar un Vall del Baidí treballant en l'embalse del Cenajo en Múrcia, 1952. Sí, i tots els pantanos famosos de Franco, sí, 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 estaven fets en mà d'obra. L'obra pública més coneguda o més important de l'època, que és el canal del Bajo Guadalquivir o l'embalse de Benajever, també, va començar en 1940 i va acabar en 1962. I totes aquestes edificacions que coneguem de regions devastades, també, sí. Per exemple, si tenim la prova, Vivet, tenim molts... I regions devastades, els últims estudis han demostrat que la major part dels diners del pressupost i dels presoners es van utilitzar per a reconstruir el patrimoni de l'Església. Reconstruir o construir de nou el patrimoni de l'Església. Breument, quines fonts has utilitzat? Doncs he hagut d'anar a molts arxius perquè la documentació per a estudiar la repressió, específicament la repressió sobre els presoners de guerra i els considerats desafectes pel règim en la postguerra, està fora del País Valencià. Bàsicament, arxius del sistema de defensa, perquè era una repressió organitzada, articulada i dirigida per l'exèrcit franquista, i tres arxius principals, que són el Centre Documental de la Memòria Històrica de Salamanca, l'Arxiu Històric de Defensa, a Madrid, que és on estan els Consells de Guerra, i l'Arxiu General Militar de Guadalajara, que és on estan els expedients dels presoners. I fonts orals. I fonts, per descomptat, fonts orals. Sí que voldria fer una matisació sobre les fonts orals. Vaig trobar en la comarca gent que va patir la repressió, perquè esta investigació jo la vaig començar l'any 2010 i ja no queda pràcticament ningú. Bueno, encara en vaig trobar un fa dos mesos, un presoner de 97 anys que em va voler deixar conforme va poder el seu testimoni, però vaig trobar quasi més gent que no va voler parlar que gent que va voler deixar el seu testimoni. La por encara. La por i la humiliació o l'estigma d'haver sigut presoner, víctima o assenyalat pel franquisme com un enemic. I com que ningú li ha dit a aquesta gent o no s'han fet polítiques públiques de la memòria que realment restituïsquen la dignitat d'aquesta gent, perquè aquesta gent estava defensant el govern legítim i militava en partits legals, que després el règim franquista va considerar il·legals i van ser perseguits per això, ells i les seues famílies continuen, en molts casos, doncs, en la culpa amb què els va atorgar el règim i els veïns, perquè van ser els veïns els qui els van assenyalar com a enemics del règim, ja que és una repressió de les més dures, sobretot perquè el règim va implantar unes lleis que van fer possible i van promocionar la delació i la denúncia entre veïns del mateix poble. Però si està llibres com El treball esclau durant el franquisme, La vall del Baldà 1938-1947, de treball de teu, de Josep Màrius Climent i Prats, per a tornar la dignitat a aquestes persones i sobretot per a recuperar i posar en el lloc que es correspon a la nostra memòria històrica i que no torni a passar-nos mai. I sobretot això, que no torni a passar, però per a que no torni a passar s'ha de saber primer què és el que va passar. Què és el que va passar. Efectivament. I sense por. Sense ninguna por. I assumint tot el món, la responsabilitat col·lectiva, tant a nivell estatal com particular, que va tindre en aquesta repressió, perquè si no haguera sigut possible. Ja que ni la Guàrdia Civil ni les caixes de reclutes sabien qui era cadascú. Qui era cadascú. En els pobles sí que sabia qui era cadascú. I la responsabilitat és cosa de tots. Absolutament. Josep, un plaer. Moltes gràcies.